Què feu, família? Aquí la mama, que està fent arròs, que no hi ha l'arròs de la iaia i no sé... No, mama. L'arròs de la iaia no, però jo em quedo a casa i cuino. Però no el superaràs, el de la iaia, que ho sàpigues. És impossible. Però primer el que fem és un a la vermut, no? Claro, que fem vermut, una mica de vi, en família i a casa, no? Sí, sempre a casa. Escolta, el que sí que podeu fer també és... També m'agradaria veure-us a vosaltres. Jo us estic fent vídeos cada dia informant de la situació. Avui és diumenge, podem fer una cosa diferent i m'agradaria que vosaltres també publiquéssiu un vídeo petit explicant què feu, què esteu fent avui. I el publiqueu en el meu mur i així jo també us puc veure perquè jo també us trobo a faltar. I a més, com que sé que tot sortirà bé, doncs m'agradaria que pengéssiu alguna cosa en el meu mur explicant un petit vídeo explicant això que feu. Vale? Salut per tothom. Adéu.